Hola a totes, sóc el Santo. Jo el que he fet durant aquests dies de pandèmia és agafar totes aquelles coses que hi havia per les caixes per tot arreu a casa meva i les he convertit en obres, en pintures en aquest cas. Així que mira, aquesta és la primera que he acabat, que és reciclatge i creativitat. Corona Retus! Clara, tinc diversitat funcional visual, juntament amb trastorns de la coordinació i equilibri. Estic aprofitant aquest confinament per fer bicicleta estàtica, que fins al moment la tenia aparcada a l'habitació utilitzant-la com a penja-robes. Aquests dies m'estic rentant molt les dents, estic cantant corals de Bach, jo sola. He escrit una mica, he netejat un calaix, he regat les plantes massa, miro molt per la finestra, posat nostàlgic, estic composant.